Us explico una miqueta com va sortir el tema del conte i per què ho vam fer. D'alguna manera jo vaig veure l'associació de bipolars va convocar un concurs per explicar el que és el trastorn bipolar als nens. Venia sobretot, per lo que tinc entès, d'una demanda de molts socis, d'associats de l'associació, que tenien el tema de i com ho expliquem als nostres nens, als familiars, o a nens, o als nebots, o així, no? Llavors, a partir d'aquí es va dir, doncs, convoquem un concurs i, perdoneu, i fem una mica el conte. Llavors, doncs, fem el concurs en respecte a això, molt concret. Llavors jo quan vaig veure el conte, quan vaig veure el premi, vaig pensar trastorn bipolar explicat per nens, aquest concurs és per mi perquè jo, el meu oncle pateix esquizofrènia paranoide i llavors d'alguna manera diguem que tot el substrat vivencial el tenia com molt present, no? I llavors realment em va ser molt, molt senzill des de l'explicació de com una persona que s'estima molt a un familiar i actituds que no acaba d'entendre com això es transforma en paraules, no? I d'alguna manera realment em va ser, és dels contes potser més fàcils d'escriure. I llavors el vaig presentar, vaig tenir la sort de que a l'associació els hi agradés i llavors després l'associació per la seva banda va començar a moure perquè algú el pogués editar. Llavors aquí en concret la senyora Maria Prat, que està per aquí, va estar picant molta pedra per aconseguir que algú s'animés, no? Ai, hola. Hola. Què tal? Què feu aquí? Que veniu a escoltar un conte? Sí. Sí? Jo vinc a explicar un conte. Bueno, a explicar uns quants contes. Uns quants contes. Jo i el senyor Barret. El senyor Barret, encara que no ho sembli, és màgic. Però no és un barret màgic d'aquells de la granja, aquells que treuen conills i que treuen coloms i treuen pollastres i vaques. No és un d'aquells. És un barret que està ple d'històries i de contes. I cada vegada que me'l poso, explico una història. A veure si funciona. Hi havia una vegada... Sí, va bé, sembla que funcioni. El que passa que aquest barret és una mica trapella. A vegades, jo vull explicar un conte, em poso el barret i n'acabo explicant un altre. Què em vols dir tu? Per què es mou? Sí. No es mou. Està aquí posat a sobre la mà i com que la meva mà es mou, el barret es mou. I avui, per exemple, tinc ganes d'explicar-vos un parell de contes de nens que expliquen com es van a buscar a l'escola. Sí? I a part també, com que veig que hi ha molta gent gran, potser farem un petit poema, també pels grans, perquè si no... Sí? El primer conte es titula El secret dels dinars divertits. I fa així. A veure, Barret, fes-me casa. Hi havia una vegada el senyor Barret. Cada vegada que te'l poses et tires un pet. Home, Barret! Escolta'm, que m'estàs fent quedar en ridícul aquí. Jo vinc aquí a explicar que si vinc a explicar que són uns contes d'uns nens que els venen a buscar a l'escola i tu, barrets i petxi. Home, no és això, no és la idea aquesta, A veure si em fas una mica de cas. A més, com et portis així de malament, no et portaré a la perruqueria. És que el barret està enamorat d'una perruca. Ai, em sap molt de greu també, Barret, haver tractat-te així, Tampoc és que et volia tirar. Però és que sempre em fas quedar en ridícul, Sempre em fas quedar en ridícul, home. Què, em faràs cas ara? No parla. Pels grans? No parla. No parla, no? És que tenim una relació supercomplicada. Tenim uns problemes de comunicació, el Barret i jo, perquè no diu mai ni sí ni no, no diu mai res, llavors mai sé què pensa. Però bueno, me'l posaré a veure si finalment ara us puc explicar el conte que es diu Els secrets dels dinars divertits. A veure.
des de fa un temps. Quan parlo amb el meu iaio, haig de cridar molt fort perquè m'entengui. A mi això em fa gràcia, perquè quan em ve a buscar a l'escola em pregunta què has dinat avui? I jo li responc, de primer, patata amb verdures. Pastanagues peludes? Però d'on veuen les pastanagues peludes? Pastanagues peludes? No, iaio, patata amb verdures. Ah, estofat de pomes madures. I què, és bo l'estofat de pomes madures? I a mi em fa molta gràcia, perquè això de les pastanagues peludes i l'estofat de pomes madures semblen uns dinars molt divertits. I el iaio, al veure'm riure, també somriu. Però també em sento una mica estrany, perquè és com si realment el iaio no pogués escoltar-me. I algunes vegades, quan passem per davant d'una botiga on venen llaminadures, i pregunto, iaio, iaio, que em compres un caramel? Sí, sí, quan arribem a casa et faré unes bones torrades amb mel. Però jo no vull torrades amb mel, que vull un caramel. Dius que vols un caramel enfilat sobre un camell? I a mi això no em fa tanta risa, perquè al final no em compra els caramels. I la meva mare ja fa temps que li diu, iaio, has d'anar al metge. Me'n recordo la primera vegada que li va dir, iaio, has d'anar al metge? Ell va dir, no, no, jo no en tinc pas de mal al fetge. Mal al fetge, no tinc mal al fetge, jo. I a mi això també va fer riure. Però el meu iaio, al veure'm riure, també va riure. Però la meva mare no li va fer gens de gràcia. I és que li havia demanat si podia anar a comprar unes mongetes amb cigrons. I ella respondrà, què vols que compri per menjar? Cos, calcetes i mitjons? Però la meva mare ha insistit, i ha insistit, i ha insistit, i cada vegada la pobra s'ha quedat ben afònica. Sempre li diu, iaio, no pot ser un home com tu, tan interessat en totes les coses que passin al món, que no puguis escoltar els de les notícies, o cada vegada que el posis, baixin els veïns de baix perquè poses el volum a 100 i es queixen. A més, cada vegada que hem de parlar amb tu, cada vegada que hem de parlar amb tu, jo em quedo afònica. Cada vegada. I el iaio diu que sí, que sí, que sí, que ja anirà al metge. Però mai troba el moment de fer-ho. Quan li pregunto a la meva mare, escolta'm, per què el iaio no va al metge, em diu que és com jo quan em diu que arribi l'habitació, que mai trobo el moment de fer-ho. Digues. Que a lo millor està sordo. Estava sordo. A lo millor no pot escoltar. A lo millor no pot escoltar. Perquè ja és vell i deu tenir ple de pèls mortes a les orelles. A lo millor. És a les orelles. És a les orelles. A lo millor, de fet, avui però, avui, ara trobarem el secret, perquè avui el meu iaio ha tingut un espant molt gran. Però molt gran, eh? Ha estat a punt de creuar un carrer, no ha sentit com un cotxe li tocava la bocina i ha estat a punt d'atropellar-lo. Per sort no ha passat res, eh? No ha passat res, però el meu iaio s'ha espantat tant, però tant, que ha decidit anar al metge. Anar al metge i s'ha posat aquell aparell que serveix per escoltar. Per ell que serveix per escoltar. I ara la meva mare està molt contenta. I jo també estic molt content, però també trobaré a faltar els dinars divertits. Adéu, pastanagues peludes. Adéu, estofats de pomes madures. I avui és el primer dia que el meu iaio em ve a buscar amb l'aparell que porta a l'orella. Quan em veu, em pregunta, què tal, com estàs? Bé. Jo diu, que et passa alguna cosa? No. Llavors, es treu l'aparell de l'orella i me l'ensenya. Ho veus? Em diu, aquest aparell és fantàstic. Si vull escoltar, me'l poso. I si no vull escoltar, me'l trec. Ja em sembla que tu i jo, a partir d'ara, tindrem un secret. Quin secret?
Però el iaio no diu res. Es guarda la parella a la butxaca i em pregunta: què has dinat avui a l'escola? De primer, croquetes amb amanida. Mongetes de plastilina? Però on treuen les mongetes de plastilina? Mongetes de plastilina? No, iaio, croquetes amb amanida. Coca de Sant Joan bullida? I a mi m'agafa un atac de riure perquè la coca de Sant Joan bullida i la plastilina són uns dinars molt divertits. Però a més ara estic més content perquè sé que amb el iaio juguem de broma. Llavors m'agafo un vell molt fort i penso que aquest és el secret més maco que hem tingut mai. Gràcies. El barret el que sí que té és que sues amb el barret. És màgic, però fa suar el barret, eh? Què us ha semblat el conte? Bé! És un conte! Què passava al final amb el iaio? Què tenia el iaio? Un aparell. Estava una mica sordo, eh? Llavors ha anat al metge i s'ha posat l'aparell. I així pot escoltar. Així pot escoltar. Però després se l'havia tret i no tornava a escoltar. I per què al final se'l treu el iaio? L'aparell. No ho sé. Perquè quan no vol escoltar, no escolta. Perquè vol seguir jugant amb el nen. No? Perquè vol seguir jugant amb el nen. Perquè s'estimen molt i vol seguir jugant amb el nen. Sí. Bé, no t'ho vol el cop. Sí. No toquis, eh? Com no... No ens entri un calambre aquí, eh? Sí? Que en fem un altre o no en fem un altre? Sí! Està cansada ja. No! No en vols cap altra? Però aquí hi ha una gent, molta gent que diu que sí, eh? Molta que diu que sí, eh? Sí, sí? Qui vota que diu que sí que aixequi la mà? Vinga, va, aquí ja tenim... Mira, per aquí ja, per allà voten també... Qui vol que expliqui un altre conte? Vinga, tots amb el baix de mà o no? Qui no vol que expliqui cap conte? Una, dos, i tres, i quatre, i cinc. Podem fer un momentet i s'haurà marxar, marxeu, eh? Tampoc és obligatori. És que vas retrasada. Vas en plan retras. No, jo dic que vull marxar. Puc dir una cosa? A veure, digue'm una cosa, sisplau. Com es deia el iaio? El iaio? No ho sé per què es deia el iaio. Papito. Per exemple. Per exemple. Juanito. Per exemple. El següent conte... El següent conte es titula Els dimarts. Els dimarts. El meu tiet i els extraterrestres. Hola. Mireu que aquí hi ha un senyor, aquí n'hi ha un altre, un tobogan. Què deu ser això? Què deu ser? A veure... Aquí hi ha un extraterrestre. I aquí que hi ha una senyora, un nen, amb una ciutat... És tu aquest nen! És tu aquest nen! No, jo no sóc. Jo sóc un senyor molt gran. No, la meva àvia no, no ho sóc jo. Quan eres petit. Escolteu una coseta. Quan eres petit, home. Escolteu una cosa, voleu que el llegim o no? Sí. Sí? Em poso el barret perquè si no, no tinc història. Que tinguis el barret. Sí. Que t'expliquis. No t'expliquis. A veure el barret. No ha passat res. El conte comença dient: els dimarts són especials. Quan surto de l'escola, la meva iaia em ve a buscar. Després anem a casa seva i berenem amb el meu tiet. La meva iaia sempre em prepara uns pastissos boníssims. I quan acabo, em regala una piruleta de maduixa. La meva mare no ho sap, però la meva iaia sempre diu: un dia és un dia i ja saps que després t'hauràs de rentar les dents. Salut, senyora. Però els dimarts no són només especials per això. Els dimarts també són especials perquè veig el meu tiet. Hola.
que em vols preguntar algo? Sí. Digue'm. Com és tan alt? El meu tiet és un home molt, molt alt i molt prim. I té els cabells molt, molt despentinats. Té els cabells. Diu que això li passa perquè té moltes idees al cap. Té tantes idees al cap que els cabells se li despentinen. Llavors, diu que els ulls de la iaia són rodons com la piruleta de maduixa que m'estic menjant. I la seva mirada, igual de dolça. I jo vull que sempre, el meu tiet, sempre, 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 estigui així. Perquè quan acabem de berenar, sortim al parc que hi ha al costat de casa seva i pujo el gronxador. I llavors comencem a imaginar-nos un viatge al voltant de la Terra. I el meu tiet m'explica que hi ha països tan calorosos, tan però tan, tan calorosos, que fa tanta calor, que les fulles no caben mai dels arbres. I es pot anar tot l'any amb sandàlies. En canvi, en d'altres fa tan, però tan i tan i tan de fred que la gent, en lloc de treure a passejar el gos, treu a passejar l'estufa. Tots van amb un abric, diu el meu tiet, tots van amb un abric i una cadena de gos lligada a una estufa. I jo li dic que això no és veritat, que això és una mentida. I el meu tiet em diu que no és una mentida. És em diu que és una broma divertida. Uah. Una broma divertida. I no hi ha res millor que imaginar-se bromes divertides amb el meu tiet. I avui, a veure, avui... Avui, mireu, el meu tiet, mireu. Amb un dono. És un dono. Com que no és un don? Avui, és una... el meu tiet i jo ens imaginem que els rius són de xocolata desfeta. Ah! I la neu de les muntanyes de què pot ser? De xocolata desfeta. La neu de les muntanyes també de xocolata desfeta? Sí. No, dona, no. De pota negra. De què? De nata. De nata. De nata. I la sorra de la platja de què pot ser? De sucre! I les fruites dels arbres surten confitades? No, i piruletes. I piruletes, també. Piruletes, les roses són piruletes. Què més, què més? Tu em dius rosa, però jo dic la rosa d'ensumar. La rosa d'ensumar. No la rosa persona que diu persona. La rosa d'ensumar. Què més? I els barcos, que poden ser els vaixells? Eh? Una caca de menta. Les caques són de menta. No, una caca de maduixa. Per exemple, vinga. Prou ja de caques, eh? Ja en tenim prou amb el barret i els pets, eh? Ja en tenim prou, eh? Si me'l trec em poso molt sèrio, eh? Seguim. Per això, després de tots aquests maduixes i coses que ens hem inventat, diu el meu tiet que en aquesta illa s'hi fan uns pastissos molt bons i amb uns noms molt estranys. Per exemple, avui tenim... pastís de riu de xocolata amb valls farcides de crema. També tenim tortell de neu espessa amb pluja de farcellets de llimona. O gelat d'ametlla de mar al turó de les maduixes. I riem, i el meu tiet atura el gronxador i em diu que quan la iaia era jove va viure en aquesta illa. Per això fa uns pastissos tan bons. A veure el dibuix. I ara, no sé si m'explica la veritat,
o és una broma divertida? Però ell segueix explicant-me que en aquesta illa tot és tan dolç que els raspalls de dents es queixen. Imagina's, em diu, és una illa on els raspalls de dents parlen. Estem tot el dia rentant dents, diuen el raspall de dents. Quina vida més avorrida! Jo em dic el meu tiet i sense que tingui temps de dir-li res, ell comença a moure el cap amunt de avall com si fos un raspall. I llavors s'enfila sobre d'un tambor, sobre del banc que hi ha en el parc, i comença a cridar. Senyora, senyora, vostè ja té les dents ben netes, si vol jo li puc fer neteja. I tu també tens les dents ben netes, si vols puc fer neteja. I tu també tens les dents ben netes. Se m'acaben les ganes de jugar a les bromes divertides. Aquí. A mi, en el nen del barret. I li dic al meu tiet, si us plau, anem a casa de la iaia. Però el meu tiet està enfilat sobre el tamboret i ja no m'escolta. I el meu tiet sembla que deixi de ser el meu tiet i es converteix en un extraterrestre content perquè ha descobert un nou planeta. Però a mi no em deixa entrar a la seva nau espacial i se m'acaben les ganes de jugar a les bromes divertides. Ja dimarts, però, que quan arribo a casa de la iaia, el meu tiet està tancat a la seva habitació. Llavors entro un moment a veure'l i els seus cabells, que abans estaven tots així, ara estan despentinats. És com si les seves idees divertides s'haguessin adormit sobre el seu cap. I jo li pregunto si anem a donar una volta al parc a jugar a les bromes divertides. I ella em diu que no pot, que no vol. I jo penso que segueix estant a la seva nau espacial, però ara, en lloc d'estar content perquè ha descobert un nou planeta, és com si la seva nau d'extraterrestre s'hagués perdut i no trobés el camí de tornada cap a casa. I li torno a preguntar si anirem a donar una volta pel parc, i ella em diu que no pot, i jo no entenc per què el meu tiet no vol sortir a jugar amb mi. Però llavors la iaia em diu que surti de l'habitació i el deixi descansar. I jo torno al menjador i breno sol. Aquests dimarts, els pastissos de la iaia no són tan bons, la piruleta no és tan dolça, i jo només tinc ganes que vingui, que surti la meva mare de la feina i em vingui a buscar. I quan la meva mare arriba, li pregunto si el meu tiet és un extraterrestre. I la meva mare riu i em diu, el meu tiet no és un extraterrestre, el teu tiet no és un extraterrestre, és el meu germà. Llavors jo li explico que el meu tiet a vegades és el meu tiet, però a vegades sembla un extraterrestre trist, perquè no sap com tornar cap a casa, o un extraterrestre molt content perquè ha descobert un nou planeta. I llavors, la meva mare em fa un petó al front i m'abraça molt, molt, molt fort i em diu que el tiet ens estima molt, que m'estima molt, que ens estima tots molt, però que no sempre pot demostrar-ho. I llavors, la meva mare m'explica que el meu tiet té una malaltia, però no és una malaltia d'aquelles que fan mal al coll, o fan mal al nas, o fan mal a la panxa, o no fan mal al cap, o no fan mal a l'orella, o no fan mal als ronyons. No, no, és una malaltia que fa mal a les emocions. I com que emocions és una paraula
que no entén, li pregunto, què vol dir emocions? Què vol dir emocions? Bastant bé, és això. Eh? I com que emocions és una paraula que no sé què vol dir, li pregunto a la meva mare, escolta, què vol dir emocions? I la meva mare, després de pensar una estona, em diu que les emocions és allò que sentim quan ens passa alguna cosa. Em posaré un exemple, em diu, perquè la meva mare sempre em posa exemples. Llavors em diu, tu, per exemple, com celebrem? Com estàs quan celebrem el teu aniversari? Jo recordo la festa que vam fer l'últim dia en el parc amb els amics que vam jugar. Sí? Amb els amics jugant amb un llavall, els pastissos que em van portar, els regals fantàstics, el gol que vaig marcar. I me'n recordo, i estic molt content, recordo que el meu aniversari em va fer molt content. Doncs això és una emoció, diu la meva mare. Està content perquè tens una festa d'aniversari. Ara vosaltres com esteu? Sí? Feu una cara de tristots, pobrets, tots aquí. Ai. En canvi, em diu la meva mare, fent així amb els dits, com estàs quan t'haig de tallar les ungles dels peus? No! No! A mi no m'agrada gens que em tallin les ungles dels peus. Doncs això és una altra emoció, que no t'agradi gens que et tallin les ungles dels peus. Però ara amb la meva mare estem jugant a les tisores imaginàries, que es converteixen en una màquina de fer pessigolles. I em comença a fer pessigolles i riem. Ai. I llavors, la meva mare em diu que el meu tiet a vegades viu les coses com si fos la seva festa d'aniversari. Llavors sembla content, com un extraterrestre que ha trobat un nou planeta. En canvi, en d'altres les viu com si li estiguessin tallant les ungles dels peus i sembla un extraterrestre trist que no sap com tornar cap a casa. I jo li pregunto si sempre ho sent així, encara que no li tallin les ungles ni sigui el seu aniversari. Exacte, diu la meva mare. Per això li fan mal les emocions, perquè les seves emocions no sempre tenen a veure amb el que està passant. Quina cosa més estranya. No és estrany, és especial, diu la meva mare. Pensa que si no fos així, potser no tindria tantes bromes divertides per compartir amb tu. Jo penso que no hi ha res millor que imaginar bromes divertides amb el meu tiet. Vinga, juguem! Ara a la platja, amb la sorra... Amb la pilota. Els senyors de les... Ai, per favor, com es diu? Els de la cadena amb l'estufa. I els de la sorra. Els de la sorra que es converteix en sucre. Els rius que es converteixen en xocolata desfeta. La neu que és de nata, aquells pastissos fantàstics. No hi ha res millor que imaginar-se les bromes divertides amb el meu tiet. I llavors li dic, saps què m'ha preguntat avui el meu tiet? M'ha preguntat, per què les persones quan caminen van per la vorera? I tu què li has respost? Perquè no volen que ningú les atropelli. I la meva mare somriu i em diu que sóc molt llest. Gràcies. Què li passa al tiet? Amb les emocions. Té una malaltia de les emocions, eh? I el nen com ho viu, això? Malament. Depèn, eh? De vegades ho viu... No ho entén massa què li passa al seu tiet, eh? No ho entén massa. La seva mare després li explica que és un mal de les emocions. I què haurà de fer el tiet, potser? Potser haurà de fer com el iaio de l'aparell sord, no? No? Que tindran que ajuntar, no? Potser el iaio va amb l'aparell, diu, estic sort, se'n va i li posen l'aparell, i potser el tiet haurà de dir, escolta, m'anirà al metge a veure si li curen una mica les emocions, no? Potser sí, no? Sí. Sí? Sí? Què dieu vosaltres? Un altre conte. Un altre conte, voleu? Sí!
Un petit, però aquest és pels grans, eh? Aquest és pels grans. Un petit. I hem dit que era un poema, eh? A veure si el barret em fa cas, perquè... A veure... Si no em portes a veure la meva estimada perruca, et fotré un cop a la nuca. Oh, bé, un altre cop, estem així. És que potser no us ho he explicat bé. Aquest text es titula Un conte infantil per fer pujar l'autoestima als grans. Que em sents, barret? Em sents? No es mou ni sí ni no. És una relació impossible la nostra. Vinga, provem-ho. Conte infantil per fer pujar l'autoestima als grans. Amb les... de les ones i les rodes del tren he fet so i sobre el cavall m'he quedat contemplant el paisatge. Quan el tren ha passat li he preguntat qui és el més maco d'aquest món i el tren m'ha respost tu, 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 tu. Rient, li he donat les gràcies. Ara sí, gràcies. Un fort aplaudiment pel barret, sisplau.